¿Qué causa las malaltías mentales? ¿La genética, la experiencia, l'atzar? Les malalties mentals, en la seva majoria, són fruit d'una combinació de factors. El factor genètic és molt important, sobretot en algunes d'elles, per exemple, l'autisme, l'esquizofrènia, el trastorn bipolar. En altres és més el factor de l'experiència, de la biografia, de coses que et poden haver passat, traumes viscuts, algun problema, la mort d'algú sobtada, inesperada. Les situacions estressants acostumen a desencadenar patologia, però gairebé sempre és en combinació amb una vulnerabilitat, amb uns factors de risc que fan que una persona pugui tenir predisposició a caure malalta. I per això les malalties mentals són difícils de tractar i de diagnosticar perquè són al final multicausades per diversos factors.